I jo era més de la Guerra de les Galàxies. Star Wars, pels més joves de la sala. I clar, això és una cosa que quan ho portes des de petit a dins no ho canvies, ni per una dona, és una cosa que no ho canvies, no? Perquè clar, jo quan vaig néixer de petitet, el metge me va agafar, me va entregar a un home, un senyor gran, alt, poderós, una barba negra, se'm va quedar mirant i em va dir «Jo soy tu padre». I em va tirar una bocanada d'educados, no? Perquè abans se fumava a les sales d'espera dels hospitals. I bueno, també això se te queda, no? I nosaltres estem a casa, reunió familiar, no? Ja portes 3-4 hores de sobretaula i algú, veus que es comença a estar nerviós, s'aixeca dissimuladament per a que ningú li digui on vas. S'aixeca una miqueta i el veus que té pressa, que el perret te asoma el hocico, saps que ja se'n va a tu i t'aixeques i li crides que la fuerza te acompanya. Sí, doncs les fem aquestes coses a casa, no? Igual que tenim dos mascotes, també. Tenim un gos de pèl marró, així lacio, llargot, que ronroneja molt, i li diem Chewbacca, també, i ama iaia. Ma iaia va tindre un problema a les cordes vocals, no pot parlar, i va per casa en una cadira de rodes elèctrica. I com no sabem on està, li han posat un catxarret per a que faci pitidos quan vol alguna cosa i li diem R2D2. Així va.